Mami, yo soy guapa, mami, yo soy guapa. Els regnes hispànics van aconseguir tants diners gràcies als metalls preciosos provinents de les Amèriques que des d'aquell moment es va erradicar la fam i la pobresa als regnes hispànics. De fet, la monarquia anava pel món regalant lingots d'or a tot aquell que es creués pel seu camí. I això va ser la revolució dels preus. A veure, crec que t'has flipat moltíssim. De fet, l'únic que en aquesta època va augmentar i molt no va ser la riquesa precisament, sinó la població, que va passar de 5 a 8 milions. Mireu el gràfic. La línia aquella vermella dels totals. Bueno. Però clar, a més gent, més boques que alimentar i per tant la demanda de productes va augmentar. Fantàstic! Així es van produir més productes per cobrir les necessitats i tothom es va poder enriquir, es va acabar amb la fam i la pobresa i la monarquia anava repartint lingots d'or. Que no! De fet, tot el contrari, no es donava a l'abast. Els pagesos no van aconseguir terres noves perquè la noblesa i el clero les invertien en la ramaderia. Ah, això vol dir que la llana es repartia gratuïtament per a que ningú passés fred i per tant no es va acabar amb la pobresa, però sí amb el fred. Tampoc ben bé. En realitat la llana s'exportava al nord d'Europa. No es podia ni utilitzar per les indústries locals tèxtils i aquestes no van poder competir amb els teixits que venien de Flandes, molt més barats i de bona qualitat. I com es pagaven els productes si no hi havia diners? Doncs dels metalls preciosos que venien d'Amèrica. A més, la corona es beneficiava dels intercanvis comercials amb productes arribats d'Amèrica, ja que va imposar un impost, anomenat el cinquè reial, amb el que es quedava una part de tots els intercanvis comercials. Així, la corona de Castella es va enriquir i va repartir diners entre la població més pobra. Que pesat, que no! De fet, els invertia en mantenir les guerres que tenia al llarg del seu territori. El que en realitat va passar és que la moneda local del regne va anar perdent valor degut a l'arribada de l'or i la plata i els preus de les mercaderies van anar pujant. Tot això va perjudicar a nobles i clergat, que van haver de demanar més impostos per la renda de les seves terres. Per tant, els productes es van encarir, els impostos van pujar i les classes populars van empobrir. Així que, paradoxalment, a l'imperi més poderós de l'època, els seus habitants anaven empobrint. Per això, molta gent va començar a marxar al que es deia a fer les Amèriques, per provar sort al nou continent, ja que eren els intercanvis comercials i en l'explotació de les noves terres on un podia sortir de l'empobriment dels regnes hispànics. Uf, quina decepció. Pensava que això de la revolució dels preus era una altra cosa. Per què va entrar en decadència l'imperi hispànic? Ja, però si fa poques pàgines érem una de les potències mundials, l'imperi ja fa aigües. Bé, de fet no m'estranya, veient com estava la situació durant el segle XVI, amb els preus pujant, la població empobrint i passant gana, i els diners d'Amèrica invertits en guerres... Així és, al segle XVII l'imperi entra en decadència. D'una banda trobem factors externs, pèrdua de territoris degut a derrotes militars contra França, Holanda i Anglaterra, i causes internes, actitud poc eficaç dels reis, endeutament d'Hisenda i el protagonisme d'unes classes privilegiades estancades que no aporten cap benefici econòmic. Felip III, el tercer rei de la dinastia dels Àustries, va haver de reconèixer la independència d'Holanda al signar la treva dels 12 anys, al 1609. ¿Felipe IV? Sí. ¿El rey? Yo. Válgame Dios. Felip IV va pujar al tro just quan esclata una superguerra religiosa, Donde esté el cuarto, Felipe IV como ninguno. la dels 30 anys, del 1618 al 1648. L'Alemanya protestant s'enfronta a Àustria, que és catòlica, i Felip IV, com a bon familiar dels Habsburg, els recolzarà. I endevineu qui acaba perdent? Així és, l'imperi austríac i les tropes espanyoles. ¡Austria a la mierda! Total, que han de signar la pau de Westfàlia al 1648 i reconèixer la independència del nord dels Països Baixos. Però lo pitjor d'això... Encara pot haver alguna més dolent? Doncs sí. Per poder lluitar en aquesta guerra es va decretar la unió d'armes per obligar als altres territoris, Portugal, Aragó, Catalunya i Nàpols, a contribuir amb tropes i diners.
Això va generar una crisi. Mami, yo soy guapa, mami, yo soy guapa. Mi pelo rubio, mi cara guapa. Menina fea, mi cara guapa. Igual que a les pel·lis, les segones parts mai van ser bones. Cap monarca va tenir la personalitat que van demostrar Carles I i Felip II. Un moment. Carles I, el rei vingut de Flandes, que no parlava castellà i que va generar tensió a les Corts. Aquest era el bo? Sí, imagina't els demés. Pedazo de invento la gaseosa, macho. Els demés no tenien massa ganes de governar. Potser és que ja es veien venir la gran estimbada social i preferien jugar, jo què sé, al pòquer online, encara que no existís. Així que van delegar les seves funcions als validos. Aquests ocupen els caps de govern i feien les funcions que el rei no feia. Però això no va evitar que al voltant de la cort es formessin bandos. De fet, es va convertir en un culebrón on es donaven conspiracions i trames amagades. No estábamos hablando de ti. ¿Ah, no? ¿Y de qué estabas hablando? No todo gira en torno a tu vida, Margarita. No, dilo. Venga, en serio. ¿De qué Es que estás no dejas hablar. Els càrrecs dintre de l'administració de l'Estat, eclesiàstics o les encomiendes eren venuts a canvi de beneficis. Al segle XVII encara arriben carretes i carretes de plata. Hola, aquí el repartidor d'Amazon. Porto un cargament de plata. A on el deixo? Doncs deixa'l on puguis. Per cert, on estan els metalls preciosos que havien demanat? Metalls preciosos... No em consta cap entrega, ho sento. La destinació dels metalls preciosos servia per finançar els exèrcits per les guerres. Però aquests metalls van anar disminuint cada cop més i la monarquia va haver de demanar diners a l'estranger. De fet, es van endeutar i es va declarar la bancarrota, és a dir, la impossibilitat de pagar els deutes externs. Això sí, van a pujar els impostos. Entonces yo soy guapo. ¿Verdad que yo soy guapo? Me han dicho que me casaré, ¿verdad? Que se quiere decir que soy guapa.